Comença un nou curs immers en la crisi educativa i en la pandèmia de la Covid-19. Amb aquesta, totes les ferides d'anys de privatització i menyspreu a la pública surten a la superfície. Fa temps que les institucions han deixat de veure l'educació com un dret, convertint-la com un bé al servei del mercat. Fa temps que ens prenen el pèl, que l'educació ha deixat de ser una prioritat. En aquest context d'excepcionalitat, volien aprofitar per aturar-nos. Però hem demostrat que, malgrat els temps siguin complicats, les estudiants no restarem immòbils davant l'amenaça de desmantellar per complet l'educació pública. Ho vam fer amb la paralització del 3+2, ho vam fer amb la rebaixa del 30% de les taxes i ho vam fer amb el compromís. I ho farem aquest any, malgrat tenir-ho tot en contra. Les estudiants diem prou a la mercantilització de l'educació, prou a l'entrada d'empreses privades a les nostres universitats, prou a la repressió cap a companyes de lluita, prou al tractament de l'educació com un bé al servei del mercat i no com un dret. Que no ens venguin les grans reformes educatives com a transformadores. Que no ens venguin que amb la rebaixa de matrícules universitàries s'acaben totes les desigualtats. Volem una universitat gratuïta, una universitat sense manca de finançament, sense la intrusió d'empreses privades. Una universitat on la comunitat educativa deixi d'estar infrarrepresentada. Però sobretot, volem garantir el dret a l'educació. Volem garantir una educació totalment pública i de qualitat. Davant d'aquells que ens roben el futur i ens condemnen a vides precàries, no afluixem. És hora de recuperar l'educació, d'acabar amb aquesta crisi. L'educació pública es respecta i es lluita, generació rere generació. Des del CPC, des de cada nucli universitari i des de cada institut de secundari. Estudiant, salvem la pública. Aquest curs, organitza't amb nosaltres.